finca La Gramenosa neix l'any 1995, cultivant les nostres pròpies terres aquí, al cor del Penedès. Som un molí d'oli on cultivem, recol·lectem i elaborem els nostres propis productes d'alta gamma. El nostre oli està premiat per tot el món, a concursos internacionals. Entre els nostres clients podem trobar dos dels millors restaurants del panorama català. Nando Jubany i Carles Gaig són dos dels xefs Michelin que confien en nosaltres. Els nostres olis es destaquen per ser recol·lectats i elaborats a principis d'octubre, obtenint un oli verd i potent. Els aromes de tomàquet verd, carxofa, ametlla verda i enciam són els aromes més expressius que trobem. El nostre emblema és la millora de la qualitat i la producció de l'oli any a any, per situar-nos entre els millors bolins del món. Estem en el procés d'expandir-nos nacional i internacionalment i poder arribar a ser un referent per al món olivícola, elaborant els millors productes per als nostres clients i poder realitzar visites a les nostres instal·lacions.